marca. Avui fem un vídeo, fa temps que no fèiem vídeos. Igual n'hi farem més, però sense treballar-nos-ho tant com fèiem abans. I aquest vídeo és per presentar-vos un invent que vam fer nosaltres per tensar els quadres de les abelles. És fàcil, és senzill de fer i força econòmic de fer. I ens va força bé. Ara us l'ensenyarem i veurem com treballem. Aquí tenim el que vam fer amb un aplicador de silicona, un forat rodó amb una mica de tall a dalt. A l'altre costat no sé si es veu bé també. Això és una tapa de les abeilles. I aquí per sota enganxat. I aquí vam fer amb la radial mateix un forat. 3 tornillos enganxats aquí, que aquests són pels quadres lastrons. Com que tenim alguna caixa Lion, encara hem ficat aquests. I el funcionament és fàcil. A veure, ficarem aquí, que ens han fet un invent per poder gravar mentre treballem. Així. Així. I ara nosaltres tenim els quadres marcats aquí dalt i al costat contrari tenim els tensors. Així, quan estem treballant sempre i tensant, no cal girar quadres i mirar. Ja anem treballant sempre directe si no hi ha cap error. Ho fiquem aquí. Tensem ara aquí una mica. Apretem. Això flexa cap dins i queda el fil ferro més suelto. Tensem una mica. Tensem. Tensem una mica. No cal tensar molt, ja que si tensem molt es tallen d'aquí i deixem. Ja queda ben tensat. Si tensem molt es talla aquesta part d'aquí. Llavors no cal tensar massa. Podem anar treballant i anar fent així. Igual pujo també un vídeo de com anem treballant i del que serà avance. Ja heu vist que no té cap secret, és fàcil de fer i força econòmic. Jo crec que la caixa aquesta nostra és una caixa aprofitada i l'aplicador de silicona és un aplicador de 3 o 4 euros. Fiquem-hi 5. I així anaríem fent tot el dia d'avui, ja que no tot anar a les abelles. Vinga, que vagi bé i a la pròxima.